La comarca el que fa és contribuir a les obres que s'estan fent de restauració de l'arxiprestal de Sant Joan amb una quantitat de 18.000 euros distribuïda en 3 anys, 6.000 euros cada any. I és l'aportació que volem fer tots els comarcants en aquesta obra que fa i permet que la nostra comarca llueixi amb l'esplendor que mereix aquesta magnífica construcció. La nostra aportació va adreçada bàsicament a la reconstrucció de 3 capelles, la de la Mare de Déu de la Soledat, la de les Ànimes i la de Sant Isidre. Aquestes capelles, que s'han hagut de netejar i restaurar, han portat una feina molt minuciosa i també alhora molt ben feta. I és en aquest àmbit en el qual el Consell Comarcal hi ha col·laborat d'una forma més concreta. És una petita aportació amb un gra de sorra, perquè realment l'arxiprestal ja porta molts anys restaurant-se, es va fer el campanar, es va fer la il·luminació, es va fer una neteja interior i del pressupost global nosaltres el que hem pogut contribuir, en repeteixo, és en aquestes 3 capelles. Però doncs és l'aportació que tots nosaltres modestament podem fer com a comarca i volem fer amb la Comissió Prociutadana que està treballant i que porta la iniciativa. La Comissió Ciutadana es va adreçar al Consell Comarcal fa uns quants mesos. A partir d'aquí vam estar treballant amb el tema, convençuts de l'obra i convençuts de la necessitat de fer l'aportació, i tots els portaveus i tots els grups polítics vam decidir sumar-nos en aquesta iniciativa. Això s'ha fet efectiu amb el plenari del Consell Comarcal, amb l'aprovació de totes les forces polítiques aquesta darrera setmana. En un inici també es va fer una aportació similar a l'inici de la restauració de l'església pels temes que hem comentat fa un moment, la neteja general i el campanar. Bàsicament aquesta va ser l'aportació inicial i ara que estem en una fase final de la seva adequació també hi contribuïm. L'obra principal es va estrenar, principal com a envergadura, que és la nau principal, la teulada, que no veiem, que són obres d'estructura, doncs es va inaugurar per les decenals del 2001. Des de llavors fins ara s'ha restaurat aquest interior, aquestes capelles que acabem de veure, la capella dels Dolors, la teulada dels Dolors. Per tant, tot això és un volum immens que puja 1.100.000 euros, la meitat dels quals l'han aportat les persones particulars i les empreses. L'altra meitat, més o menys, les institucions, Generalitat, Diputació, Ajuntament, Consell Comarcal, és a dir, totes les institucions. Esclar, el fet que el Consell Comarcal també col·labori, jo crec que té una raó de ser molt senzilla. Primer, és el temple més important de la comarca, el de Sant Joan. Però, per altra banda, també en diem església arxiprestal. El tema arxiprestal vol dir, en llenguatge de l'Església, l'arxiprestat és un conjunt de parròquies que treballem conjuntament. En aquest cas són les parròquies que coincideixen exactament amb la comarca de l'Alt Camp. Què vol dir que coincidim i que treballem conjuntament? Doncs que moltes activitats es fan alhora, totes juntes, i que l'arxiprestal, diguem, una mica les presideix, l'arxiprestal de Sant Joan, la preparació de nuvis, la reunió de mossens, el Consell de l'Arxiprestal, la pastoral, la preparació de catequistes. Hi ha moltes activitats que des de fa molts anys que se centren aquí a l'església de Sant Joan, perquè aquesta és l'església en la qual hi ha l'arxiprés, que és el primer mossèn, el mossèn que coordina els rectors de les parròquies d'aquesta comarca, que en llenguatge nostre eclesiàstic en diem arxiprestat. Doncs el criteri de fons i més important que tenim aquí a l'església de Sant Joan, la Comissió de Restauració de l'Església, és tant com sigui possible, retornar aquesta església a l'esplendor que havia tingut, perquè realment era una església plena d'altars barrocs, i llavors aquí alguna peça ha quedat, i aquestes peces el que intentem és recol·locar-les a les seves capelles originals i intentant de veure què hi pot haver a la paret, i si hi ha alguna cosa, com aquí veiem aquests drapejats granates, doncs treure'ls a llum i el que queda dels antics retaules posar-ho en el seu lloc. Això és el criteri general de totes les diferents capelles, com aquesta, que és la capella de les Ànimes. Com podeu comprovar, en aquesta capella, que l'anomenem de la Soledat, perquè hi hem recol·locat la imatge de la Mare de Déu de la Soledat, que està al centre, però aquí l'únic plafó que ens queda de l'antic retaule és aquest
de sota, de la imatge, que és una doble escena, la presentació de Jesús al temple i la seva circuncisió, i hem trobat, com veieu, aquestes pintures que s'endevinaven. Aquí al costat no és que tinguin potser molt de valor artístic, però són les que eren, i per altra banda també aquelles de dalt, allò no es coneixia absolutament, i per això aquest altar, que segurament era el de la Puríssima, per la clau de volta que ens ha sortit a dalt, però l'anomenem avui dia de la Soledat per dues raons. Primera, perquè la de la Puríssima és la d'aquí al costat, que és la capella que va construir Cèsar Martinell, i per tant no podem pas tenir dues capelles amb la mateixa advocació, però per altra banda perquè hem recol·locat aquesta imatge que quedava una mica sola i que ara aquí queda molt ben emmarcada amb un altar tot ell dedicat a la Mare de Déu. Aquesta és la darrera capella restaurada. Em sembla que sempre ha sigut aquesta dedicada a Sant Isidre, a Sant Pere i a Sant Macari, perquè aquí tenim aquests plafons, per començar, aquests plafons que rodegen la imatge nova, la imatge és nova, però els plafons no, i estan posats segurament en el mateix lloc. A banda i banda hi ha escenes de la vida de Sant Isidre i de Sant Pere, aquests dos grans quadres que teníem restaurats i que evidentment aquest és el seu lloc, acompanyaven el retaule. Però la gran sorpresa ha estat dalt, al capdamunt, com veieu, unes pintures, els dos laterals són teles, però al centre, la volta, aquests àngels músics amb instruments musicals, que es desconeixia totalment l'existència d'aquestes pintures. Fins i tot notem que la pedra dels arcs està daurada, està pintada, cosa que no s'ha trobat en les altres capelles. És una cosa realment bastant interessant, aquestes formes rodones i la clau de volta del mig. Fins i tot hem pogut trobar la pintura anterior, el que hi ha encadellat, aquesta pintura més beix, aquesta clareta, és la pintura anterior a quan se va construir el retaule. Al construir el retaule surt ja aquesta pintura més fosca amb aquests marcs pintats dels marcs dels actuals quadres.